Dia 47, direcció Japó, amb transport públic. Ens llevem i gaudim d'un esmorzar complet per recuperar les forces perdudes ahir. I provem per primera vegada el cafè grec, o turc, depenent d'on et trobis. Últim dia a Litohoro. Marxem ara ja, estem esperant el bus. Hem estat esmorzant a aquella cafeteria allà al final de tot. I ens anem cap a Salònica. Exacte. L'última ciutat de Grècia. Per allà, direcció cap a Turquia. Cap a Istanbul. Que avui serà un dia bastant tranquil·let. Bueno, estem al tren cap a Salònica i tenim una habitació de la que hem dormit avui, pràcticament, aquest dia. En arribar a Salònica, vam optar per gaudir d'un bon sopar i passejar tranquil·lament pels seus carrers. Si voleu veure els vídeos complets, passeu pel nostre canal de YouTube. Desvisats!